Seguint amb els 4 aspectes clau que considerem prioritaris per al futur d'Andorra, el segon gran repte que identifiquem és la diversificació econòmica. Construir el futur sense desatendre el present. Els sectors tradicionals continuen sent un fonament sòlid de l'economia, però per adaptar-se als canvis globals i generar noves oportunitats és necessari avançar en la innovació i la diversificació. El comerç, en particular, continua sent un pilar fonamental per a l'activitat econòmica, l'atractiu del país i l'ocupació. Donar suport al comerç no és incompatible amb apostar pel futur. És, de fet, una condició per construir-lo. Modernitzar el sector, millorar-ne la competitivitat i garantir-ne la viabilitat és part essencial d'un model econòmic sòlid i diversificat. Tenint en compte això, demanem que es mantingui com a prioritat el Pla Estratègic de Compres, una iniciativa clau per enfortir i transformar el model comercial. És el moment de consolidar les accions que ja estan en marxa, actualitzant-ne els continguts i incorporant-hi nous reptes. D'altra banda, cal garantir unes condicions de base favorables a l'activitat empresarial. En aquest context, és fonamental preservar la pressió fiscal moderada, estable i competitiva, simplificar els tràmits administratius i un marc legislatiu estable i previsible que doni seguretat jurídica a les empreses i confiança als inversors.